Hola. Avui, en aquest octubre, vull posar sobre la taula en aquest quart dia de manifestacions independentistes, d'actes independentistes, en aquesta revolució independentista que hi ha als carrers de Catalunya, dos conceptes que ja s'estan començant a fer servir per desactivar el moviment. El concepte de violència per una banda i el concepte d'infiltrats per l'altra. Dos conceptes que ja es van fer servir el 2017, durant l'octubre del 2017, per increpar el moviment independentista, per desactivar-ne part de les seves protestes i les seves activitats, i que en aquest 2019 estan tornant a sorgir com a diguem-ne, mecanisme de la brunet mediàtica catalana espanyolitzada per intentar culpar l'independentisme de coses en les quals no té cap responsabilitat. El primer concepte és el concepte de violència. Catalunya és una colònia que porta segles sotmesa per la força de les armes a l'estat dels espanyols. Ha patit saquejos, guerres, bombardejos, un atac constant a la seva identitat i a la seva llengua, morts als carrers, cada 50 anys s'han tirat bombes sobre la ciutat de Barcelona i la resta del país, s'han cremat viles, s'han cremat ciutats, s'ha matat els catalans per parlar català. I ara, en aquest esclat independentista dels últims anys, cada manifestació que fem els independentistes, a cada esclat reivindicatiu independentista, sempre es posa sobre la taula que els independentistes són violents. És un relat que ha construït l'estat espanyol i en el qual el govern i la brunet mediàtica catalana està supercòmode, està exultant. És un concepte que els hi serveix fantàsticament per refrenar el suflé i per fer que la gent se senti malament quan surt a protestar. Que protesti per accions que són legítima defensa, per accions que vistes en altres latituds del món, que vistes a Colòmbia, que vistes a Hong Kong, que vistes a França, són vistes des de l'independentisme i venudes des de la brunet mediàtica catalana, fins i tot espanyola, com a legítima defensa davant de decisions extraordinàriament poc democràtiques o totalitàries d'uns estats que lluiten en contra de la seva pròpia població, però que quan els porten a terme aquí són titllats de violència. Automàticament. Un moviment independentista català que s'ha caracteritzat en els últims anys per ser un moviment pacífic, cívic, democràtic, no violent, és titllat automàticament de violent per la mínima mostra de protesta contundent contra unes forces d'ocupació policials absolutament desfermades. Qui ha de dir que l'independentisme és violent quan s'enfronta contra una força policial que li dispara boles de foam i boles de goma a nois de 17 anys? Qui pot dir que l'independentisme és violent quan es manifesta pacíficament i de cop comença a rebre garrotades i se li buiden ulls, se li buiden testicles a nois de 20 anys? Qui pot dir que l'independentisme és violent quan reacciona en defensa pròpia davant d'unes forces policials que l'intenten atropellar amb la furgona? Qui pot dir que l'independentisme és violent si es cremen 2 contenidors, i ja sabem qui els crema, quan la mateixa policia en les seves protestes perquè els hi pugessin el sou, cremava contenidors a Barcelona? Quan els mateixos taxistes feien accions el triple de violentes que els que estan fent els independentistes al carrer, amb reivindicacions que res tenien a veure amb els drets humans, la democràcia o l'autodeterminació, sinó amb pujades de sou i amb millores socials dels seus col·lectius. Com és possible que automàticament part de la brunet mediàtica, els opinadors, les ràdios, els diaris, les televisions, les patums mediàtiques a Twitter i a Facebook comencin a posar sobre la taula el concepte de violència relacionat amb l'independentisme? Quan l'independentisme sempre ha sigut un moviment absolutament no violent? Doncs perquè és una tècnica per intentar rebaixar la tensió que diuen ells, la tensió als carrers, per intentar deixar en res les nostres reivindicacions i els nostres actes d'alliberament nacional i per tornar a canalitzar les manifestacions cap a actituds folclòriques que no tinguin cap tipus de resultat. És a dir, les dels últims 10 anys. Per intentar canalitzar el moviment independentista com si fos un ramat de xaiets cap a actituds que l'únic que porten és a la presó, a l'exili. Per intentar criminalitzar un moviment que s'ha comportat sempre pacíficament quan està actuant amb legítima defensa davant d'un totalitarisme desfermat com és el de l'estat espanyol.
per donar temps a un govern de la Generalitat a vendre'ns motos de futurs actes d'autodeterminació que li permetin guanyar temps en aquest govern autonòmic i tornar als canals que el processisme vol establir de diàleg, impossible amb l'estat espanyol, de negociació, impossible amb l'estat espanyol, de vincles fraternals amb un estat que ens tanca a la presó. Per això sempre el concepte de violència. I per això, també, aquestes últimes hores s'ha començat a treure el concepte que ja es va fer servir a l'octubre del 2017 i amb les reivindicacions que sempre han anat tinguent l'independentisme als carrers, que és el concepte d'infiltrats. Qui són els infiltrats? Els nens d'institut de 16 o 17 anys? Qui són els infiltrats? Els joves d'universitaris que surten a manifestar-se pacífica i tranquil·lament pels carrers? Són ells els infiltrats? Qui són els infiltrats? La Policia Nacional, clar. Qui són els infiltrats? Els del CNI, claro. Qui són els infiltrats? Els Mossos d'Esquadra que cremen contenidors per exaltar les masses perquè es puguin defensar i així generar un clima de violència suposada quan és autodeterminació i autodefensa legítima. Qui són els infiltrats? S'utilitza aquest concepte quan a Hong Kong ningú ha parlat d'infiltrats. És el poble que respon legítimament a una violència policial. A Colòmbia ningú parla d'infiltrats. És el poble que es defensa davant d'una policia totalitària i violenta. És a França que s'ha parlat d'infiltrats? En cap moment. Són els francesos que reclamaven una rebaixa dels preus dels carburants i pagaven i cremaven contenidors i tiraven coets contra la policia francesa. Es parlava en aquell moment d'infiltrats? Què va? Però aquí, automàticament, per deslegitimar una altra vegada les protestes independentistes, es posa el concepte d'infiltrat sobre la taula, perquè els infiltrats són dolents i sempre són independentistes, clar, i generen violència. Heu vist les imatges de les furgones intentant atropellar els nois a les manifestacions? Heu vist les imatges del policia Mossos d'Esquadra que dispara una bala contra un noi que hi ha uns metres més enllà i li diu «Toma, hijo de puta»? Heu vist aquestes imatges? No hi ha cap violència independentista, sinó legítima defensa contra la única violència que existeix, contra les forces d'ocupació colonials. No hi ha infiltrats que no coneguem. Són els vostres fills, els vostres nets, som nosaltres mateixos que hem estat a les manifestacions i que hem respost de manera legítima protegint-nos contra una policia que ens tirava bales de foam, que ens tirava bales de goma, que ens ruixava amb mànegues d'aigua i que ens estava increpant amb una violència absolutament desproporcionada. Aquest concepte, tant el de violència com el d'infiltrats, és el que està permetent construir el relat a l'estat espanyol per activar noves mesures contra els catalans. I és el que està permetent al govern autonòmic català de col·laborar amb l'estat espanyol i vendre a la comunitat internacional un relat que és absolutament inventat. A la comunitat internacional, als mitjans de comunicació, ningú parla de violència, ningú parla d'infiltrats. Tothom parla d'una manifestació legítima i pacífica en reivindicació de l'autodeterminació i de la independència de Catalunya. I aquí ens estem menjant aquest missatge prefabricat des de les institucions catalanes i castellanes per deslegitimar el moviment independentista. No ens el podem empassar, no pot ser. Per tant, cada vegada que sentiu violència o cada vegada que sentiu infiltrats o algun concepte que intenti lligar el moviment independentista amb accions que mai són la seva responsabilitat, que mai parteixen de la seva voluntat, sinó que són simplement reaccions de defensa legítima cap a les persones que s'estan manifestant i reivindicant la llibertat del país, penseu que qui explota aquest missatge va tant en contra de la independència de Catalunya com a favor de l'estat dels espanyols. S'està intentant destruir un col·lectiu que és pacífic, com és el col·lectiu independentista català, per intentar reconvertir-lo en un ramat de xais que obeeixin un govern autonòmic venut i un estat espanyol opressor. No us en passeu cap d'aquests conceptes i no els feu córrer. Combateu-los a les xarxes, combateu-los a
amb les vostres amistats, la vostra família, intenteu explicar de què van aquests dos conceptes i tingueu molt clar una cosa, el que avui en dia està fent córrer aquests dos conceptes és l'enemic de la llibertat de Catalunya. Visca Catalunya lliure.